signem aquest acte d'avui que simbolitza, que sintetitza un dels grans ideals que ens agradaria que representés el projecte de futur del nostre país. Un projecte de futur, un país que pel seu projecte social, pel compromís de la seva ciutadania, pel benestar de la seva gent, és un projecte que té èxit quan es tanquen presons i s'obren escoles. I avui el que simbolitza és això, tanquem presons i obrim escoles. I evidentment això ha de continuar, i ha de continuar amb una aposta clara des del govern del nostre país per l'àmbit de l'ensenyament. L'ensenyament és la millor garantia, no només que fem el que fem avui, sinó que no haguem d'obrir noves presons,